En quan ha començat el reportatge, m'he anat donant compte que era un reportatge molt interessant, però sobretot molt interessant no perquè tu obris unes fosses i te trobis uns ossos, és interessant perquè descobreixes després de 80 anys el sentiment de la gent. Descobreixes, a Déu gràcies, que no hi ha odi, no hi ha ressentiment. Jo crec que el documental reflexa molt bé la part emocional de tota aquesta història, no? Que a vegades queda una mica ocultat, no? Perquè no coneixes a gent que l'ha passat, no? I el documental reflexa molt bé els traumes que encara perviu a molta gent i que només se pot acabar gràcies a aquests treballs. És un audiovisual que és una eina de primera magnitud per dues coses. Una, per donar visibilitat a uns fets i unes circumstàncies que es van donar en un moment de la nostra història, en aquest cas, sobre la magnitud de la repressió durant la Guerra Civil. I en segon lloc, és un documental que és una passa de reconeixement i de reivindicació de les víctimes, de reparació envers els familiars d'aquelles víctimes. M'ha parecut molt interessant, sobretot, l'actitud de les persones, descendents de víctimes, filles, netes. Quan parlen, algunes d'elles parlen, avui s'ha concluït un moment històric, avui s'ha recuperat una dignitat. Jo no ho crec, jo crec que la dignitat ja no s'havia perdut. Però bé, si amb recuperació d'unes restes humans pensen que s'ha recuperat una dignitat, molt bé, estupendo.